Què passa, Farcotxe? Què passa, Farcotxe? Si animem aquest Blue Monday, el que diuen que és el dia més trist de l'any, tot comentant els temes que estan, doncs això, analitzant els amics de Fora Cotxes. Mireu quin tema tan interessant. Me quiero pillar unas zapatillas con ruedas como las que llevan los niños. Sabeu quines són, no? Aquelles sí. De Willys, aquelles. Que tenen com una rodeta a la sola, sí, no? Sí. I que de sobte veus el nen que va lliscant, que dius, ostres, aquest nen... Que, sí, a la part del taló. Ah, sí, sí, sí. I on que va molt bé per l'esquena, eh? Fantàstic. Molt. Fantàstic, perquè recolzes el cos on no toca i doncs d'aquí uns anys tots els nens corbats cap enrere. És terrible. Doncs aquest... que fora cotxero... Diu que fa un 46 i no en troba d'això. És que no sé si... Em sembla que no en fan per grans, d'aquestes bambes. Jo crec que no. Hi ha un senyor que li dona una solució, li diu... Tírate por un barranco y te dan unas gratis. Bé, és un sistema molt dràstic, no però... No sé. Potser és una promoció de l'empresa, aquesta. Ah, calla! És que no ho sé. Que és aquests esports d'aventura, no? Ara, no sé, m'estava perdent. Amb això dels nens sí que passen amb moltes coses, moltes peces de roba que veus pels nens i dius, quina llàstima que això no ho facin per grans. Sí, senyor. Te'n vas a una botiga de roba de nens, tenen una varietat increïble que després per grans no hi és. Mira, jo ara s'he entrat a Amazon i he intentat comprar unes i la màxim és el 37 i mig. El 37 i mig. No, en Bebeto. Sí, algun dels peus petitets, una geisha, no? Sí, però no, no, em sap greu, però les bambes aquestes són per nens. Són per nens. Fins a 37 arribeu, us la podeu posar fins als 30, fins a 37. No, són fins als 37 anys, fins a la talla 37. Home, no, que hi ha adults que tenen el 37. Sí, quin peu calces tu, Candela? Jo, un 38. Ah, veus? Oh, mira, n'he trobat unes que fins al 40 i mig. Okay. Home, quina marca! Ja us en compraré unes, només, nois. Només falten 5 números i mig perquè se les pugui posar aquest usuari de Fora Cotxes. Bé, va, un altre tema, una pregunta que feia un usuari, diu... ¿Qué se puede meter en una carta para enviar por correos? O què vol dir, que se puede? Que, més enllà del paper, no? Que ell no ho dir? Sabia. No, no, és un dubte. No és que ell hagi d'enviar armes a Nicaragua o alguna cosa així. No, té el dubte que diu, clar, si cap dins un sobre, vol dir que ho puc enviar per correus? No, esclar. Jo sí que he enviat coses molt rares per correus, per carta, sí. I simplement les pesen. Exacte, és això. Les pesen i diuen, esto vale 600 euros, perquè pesa molt. No? Sí, sí, tu pesen allà amb una balanceta que tenen, no? Una... Sí, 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 sí. No, sí, exacte. I bé, hi ha hagut respostes de tot tipus, algunes més útils que altres. Semblava impossible que sortís algú parlant de la mare d'algú, però... No pot ser. Sí, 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 sí. Què dius, mira, mira, sí, són currat. Diu, tu madre me manda fotos suyas desnuda i nunca passa nada. Ai, semblava impossible, però... Però ja li ha tocat el rebre a la mare i al pobre que feia la consulta. Mare i el pare i l'esperit sant. Hi ha un tema molt interessant. Potser hi tornem divendres. Depèn de la resposta. Depèn de la resposta. Estàs fent una prova en viu, aquí. Faig la prova en directe. Aquest programa són assajos. Assagem en directe. Perdona, s'acabo de veure en Xavi tirant-se aquell spray que es tira a la boca perquè li faci bona olor. Escolta, m'he amagat. Perquè li faci bona olor a la boca. Però t'amagues tant que et veu tothom. T'ha vist tothom. I que no passa res, que si no ho haguéssim vist ho haguéssim olorat d'aquí 2 segons. És que és tan àper que cada 2 per 3 es tira un spray. Sí. I això que no té mal, el Xavi. No, per això mateix. Mai ha fet pudor en Xavi. En fi, el tema, el qual potser tornem divendres en la versió extended és... ¿Cuál es el mote más hiriente que has oído nunca? Ah, molt bé. Tots en tenim al cap. Un mal nom, eh? Tots hem vist, o ens l'han posat, o l'hem posat nosaltres. O l'has posat algú que dius, com ens hem passat amb aquest noi? Sí, sí. O amb aquesta noia? Doncs mira, comencem. Comencem per... comencem, molt bé, comencem ara. Comencem per... Què passarà aquí? La Txernòbil, a una amiga que és alta i bastante desgarbada. Aquest bastante vinguet d'algú de fora. Potser m'ha agradat la descripció. S'ha moderat encara, trobo, eh? Sí. Aviam aquest altre. Robocop. A un pobre chaval con hierros de esos para mantenerte la espalda recta. No, fatal. Però això és com els ferros amb els dents. És una època, com a Forrest Gump, no? Ja que portava aquelles coses a les cames. Allò és que arriba un tio un dia a classe, mira què m'han puesto, i esto, voy a estar 2 meses aquí. Ja Robocop, què passa, màquina? Clar, coses d'aquestes, no? Ja saps. Has dit Robocop? Aquest li deien a un altre de la classe, li deien això. I un altre que li van posar... Ostres, que hi ha mala fe, eh? Mireu, el pistolero. A veure.
a un tío que tenía una deformidad en las manos, por lo que las tenía todo el rato a la altura del bolsillo y como inclinadas hacia atrás. Parecía que iba a desenfundar en cualquier momento. ¿No rius? O no rius, sisplau. No. No rius, que és un programa molt seriós. Oh. Ens fas, ens fas tornar a l'època de l'institut i ens treus aquests temes. Doncs clar, què vols que fem? Riure de nervis de no saber-nos contenir, de no ser prou professionals per desaprovar completament aquest tipus de sobrenoms. És horrorós. És horrorós. O sigui que... L'altre ajudant molt. O sigui que divendres més. Gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.